Els funcionaris de presons continuen sense arribar a un acord amb el govern per aturar les protestes i les aturades després de, com sabeu, l'assassinat d'una cuinera a Masenric, a la presó de Masenric, a mans d'un pres. Aquesta situació inestable i també tensa preocupa els presos i, lògicament, les seves famílies. Parlem ara amb un pres de Brians 2. Mantindrem la seva identitat sense descobrir-la, doncs, per mantenir-li, lògicament, la privacitat. Bona tarda. Hola, bona tarda. Sense funcionaris treballant a les presons, com esteu, els presos? Bueno, mire, los presos los pasaron mal el viernes. Yo soy interno de Brian 2 y los pasamos de verdad mal. Dovevamo salire de permesso del tercer grado e bloquearon todo. No nos dejaron salir, no vivimos la impotencia porque perdimos un día de la nostra libertà al final. Y nada, todo el día chapado, sin la comida la llevaban arriba, nos dejaron solo 5 minutos para poder llamar a la familia y avisarla que no podíamos salir por la situación que había. Todo el mundo picando ahí, chillando, haciendo ruido, porque la gente quería salir normal. Más de 60 personas con los nervios, ahí la tensión es muy grande, ¿sabes? También no me viví un po' el miedo, porque es así, cuando te vives la impotencia, si no puedes hacer nada con la tu libertad, esta cosa te duele mucho en el corazón. Que no puedes ver a tu familia, a tu qué sé yo, puedes decir, tus hijos, tu mujer, tu madre, ¿sabes? Ellos también sufren, porque no saben con lo que te está pasando a ti. Entonces, han cortado todo, cortaron los vis-a-vis, cortaron la comunicación, cortaron todo, todo. No entraba y no salía nadie. Nadie. La gente que debía salir y no ha salido, lo dejaron salir el sábado, más por suerte, porque más de 60 personas que deben salir, y sabe, hemos salido todo. A 10 a 15 personas a la vez. Nada, un poco esta, la situación es esta, que todo el mundo estaba nervioso y se vivía la impotencia y ya está. El que ens explicaves, per tant, tu tenies accés a un permís i aquest permís, doncs, no pot començar quan toca, no? I s'ajorna ben bé un dia. Aquest dia, a més, el podeu recuperar de permís o heu de tornar tal com estava previst? No, mire, el día lo hemos recuperado. En el sentido que la gente que puede decir, debe entrar el jueves, lo van a entrar el viernes, pero ¿qué pasa? Que cogerán la salida y la entrada, y luego nos dejarán salir otra vez. Pero dice que del lunes, de ayer, ya empezó otra vez otra huelga, y no sé si ahora han bloqueado otra vez todo, está todo bloqueado, ni visaris, ni comunicaciones, ni nada. Clar, tu estàs de permís ara, sí. Tu estàs de permís, per tant, no saps si quan hagis de tornar, doncs podràs fer-ho, eh? Sí, eso sí, de seguro sí. Ja. Pero bueno, eso depende de ellos, ¿sabes? No depende de nosotros. Ja. Clar, has fet una descripció, lògicament, d'un canvi de condicions que és molt evident, no? No poder sortir a fer les activitats que teniu normalment. Per vosaltres, què representen aquestes activitats en el dia a dia de la vostra estada a la presó, de la vostra condemna? Bueno, l'activitat que hi ha ahí, para nosotros, es mucho, porque te fa olvidar un poquito donde te encuentres, ¿sabes? Entonces, aproveche de todo lo que puedas aprovechar. Y cuando te quitan también una actividad que no puede salir, el día en el chabolo es muy largo. No te pasa nunca, ¿sabes? Estás solo pensando. Y ya está. Y no hay otra cosa, porque no puede salir. No, nada, debes estar chapado en el chabolo y ya está. Comer en el chabolo, desayunar en el chabolo, le repito. Debes embarcar 2 minutos para avisar a la familia y ya está. Y tú no puedes saber nada de lo que está pasando y no te dicen nada. Entonces estás con los nervios, estás mal. Porque al final te encuentras mal, estás mal con tus sentimientos y con todo. ¿Tú cómo definirías la teva, clar, és difícil generalitzar, però la teva relació al final o dels teus companys amb els funcionaris de presons? Com és aquesta relació? Bueno, los mis compañeros también, ahí se la están pasando mal de seguro. Los funcionarios, yo entiendo ellos, porque
da un lado lo entiendo, pero también ellos tengo que entender lo nuestro, ¿sabes? Pues ellos se van a su casa a la noche, nosotros nos quedamos ahí. Es para nosotros una hora de libertad es una hora de libertad. Nada. Es lo que hay ahí. Es aguantar, es aceptar la injusticia que hay. Uh-huh. Has tingut mai tu una... serveis, no en dieu, de les tasques que teniu per fer, si no m'equivoco. Tu tens alguna tasca assignada, alguna feina, alguna activitat? Quines mesures de seguretat hi ha en aquestes activitats? Per exemple, no sé si has treballat mai a la cuina, eh? No, sí, no, yo trabajo, pero tampoco... cuando pasa esta cosa, ni te van a salir a trabajar. Lo único que sale ahí a trabajar son la cocina, que debe cocinar, o sí, debe cocinar, y ya está. Y después está todo parado, lavandería, talleres, mantenimiento, todo está todo parado, no trabaja nadie. I en condicions normals, això ara al marge de la protesta, en condicions normals, al voltant d'aquestes activitats que feu els presos hi ha molta vigilància, hi ha la presència de funcionaris, esteu molt vigilats? Bueno, hay trabajo que hay mucha vigilancia y hay trabajo de confianza. Yo tengo un trabajo de confianza, entonces tengo menos restricciones, digamos, ¿sabes? Pero la mayoría, sí, la mayoría están, digamos, muy controlados. No, te dejan el espacio justo por hacer la tu faena y ya está. Ya. No sé si saps com funciona la cuina d'una presó. Quan hi van a treballar presos. Ho dic perquè, com saps, tot això ve de l'assassinat en la cuina de la presó de Mas Enric de la cuinera que hi havia treballant per part d'un pres. Tu saps com funciona la dinàmica en el cas de Brians 2 en una cuina? Bueno, no. Esta cosa, no, porque esta cosa lo dividen todos los funcionarios, la junta y toda esa gente. Nosotros nos dan la orden de ir a trabajar y ya está, y no vamos a trabajar. No, a nosotros no nos dicen nada, ¿me entiendes? Estamos a lo oscuro de todo. Ya. Temps que si aquesta situació s'allarga i pugui haver una... No un motí, però una escalada de violència per part dels presos, per la tensió acumulada. Bueno, tensió n'hi ha molta. Jo, mira, jo salí a una hora com avui, estoy un poquito nervioso, porque ya penso quan entraré otra vez, a ver un poquito qué va a pasar ahí. Porque se continua con la manifestación que hay, con la huelga, no sé si nos dejan entrar. Y tampoco sé quello que passarà. Queda clar. Entonces, no, ya, no. Quin dia has de tornar? Es pot saber. Debo entrar. Es por eso que les digo, he hecho con miedo también, porque no sé lo que va a pasar. ¿Sabes? Es la próxima vez que debo salir, me va a pasar otra cosa así y no nos dejan salir otra vez. Bé. Moltíssimes gràcies per dedicar-nos aquests minuts i per atendre la trucada del Planta Baixa, que vagi molt i molt bé. És molt interessant saber també com es viu, lògicament, des de dins, perquè ens ho podem arribar a imaginar, però no del tot, perquè no sabem el que és viure amb privació de llibertat. Ens acompanya també la Núria Urtín, ella és presidenta de la Fundació Obra Mercedària, per parlar des del punt de vista justament dels voluntaris, que són també persones que viuen en el dia a dia de les presons i que organitzen i tutelen d'alguna manera algunes activitats. Núria, gràcies per venir. A vosaltres. Com veieu aquesta situació que s'està vivint a les presons? Perquè a vosaltres us ha afectat, també. Nosaltres, com a Fundació Obra Mercedària, clar, la nostra feina són les presons, és l'acompanyament dintre de les presons i la reinserció un cop surten, sobretot les persones que no tenen res ni ningú, si no s'abocarien al carrer. Nosaltres el que fem és, a través de llars d'acollida, els acollim, més bé dir, i els acompanyem perquè realment tinguin una reinserció real en el seu dia a dia, que reforcin el seu lligam familiar, que tinguin una feina, una llar, que coses tan bàsiques que tothom té, que hi ha molta gent que entra a la presó i surt amb una mà de davant i una darrere. Ens afecta com a fundació perquè treballem a dintre de les presons. I jo era escoltant aquesta persona privada de llibertat, que ella explicava el malament que han viscut o l'impacte que els ha tingut aquesta notícia, com els ha impactat, en el sentit de... Això molts deien, això ara no va amb nosaltres, i ara tenim unes repercussions a nivell personal, que ni ens va ni ens ve,
En canvi, segons amb qui parles, diuen que els interns ara mateix estan en una situació de tranquil·litat, inclús de conformitat i d'entesa, no? Que entenen que hi ha hagut una actuació per part d'una... hi ha hagut un assassinat i un suïcidi, són coses molt greus, que per tant s'està parant tot el... es pot qüestionar tothom, però que tots els agents tenen la seva part de... Ell ho deia, no? Entenc els funcionaris, eh? Clar, ell entén, tothom pot empatitzar, però nosaltres com a Fundació el que veiem és hem de donar encara un altre pas. Estem, amb això que comentaves ara, no estem en una escalada possible de violència, perquè els primers moments la gent pot entendre, no? Jo empatitzo amb tu i tu amb mi, i bueno, sembla que si és momentani tothom pot contenir, però arriba un moment que cadascú mira el seu melic, no? Llavors és, escolta, jo per què? No estem parlant, estem parlant molt potser de sindicats i del govern, que aquí no s'està arribant una entesa, que nosaltres apel·lem de que hi hagi un diàleg, evidentment, que ens hem de sentar i que s'ha d'arribar, i tu per pactar has de renunciar a una part de tu. O sigui, nosaltres no ens podem quedar a la cadira de, bueno, tu què, jo, i què hi ha del meu? No, si realment ha d'haver-hi una voluntat i apel·lem a la voluntat d'un acostament, perquè qui ho està pagant és tothom. O sigui, tothom està amb dolor, tothom està cansat, tothom està amb una violència, tothom està... no estem mirant a les famílies, hi ha gent que ve de l'altre punt de l'estat per haver de... aquell cap de setmana té un vis-a-vis i per ell és tot poder veure un familiar, una mare, un pare, un fill, un germà... Tota aquesta part no l'estem veient, no? Nosaltres, com que estem entrant a presons voluntaris, de cop hi ha una incertesa brutal de... demà entrem o no entrem, és que no ho sé. Clar. També tinguem en compte que cada centre penitenciari ha funcionat d'una manera, sí. No és tothom. Hi ha una regla i tothom... avui parem, avui no parem, avui... tothom va com uns titelles. Ara sí, ara no, ara entres, ara no. Espera unes hores. No és una vaga organitzada, en realitat. Exacte. No? És una forma de protesta que no preveu, per tant, doncs una... No hi ha un ritme. Uns serveis mínims, una normalitat. Si no hi ha un consens que sisplau, o sigui, que s'acostin totes les parts i la mirada del costat en el qual és que cada segon que passa, jo diria, és pitjor, perquè ells, bueno, ara ens parlava aquesta persona, no? Estàvem enfadats. Jo tinc, des de la meva visió, és que tothom al moment està tranquil. Fixeu-vos, doncs, les diferents visions que té tothom del mateix fet i de la mateixa realitat. Tothom es mira com ho sent i com ho pateix, no? Llavors, el que sí que s'ha de fer són passos d'apropament, i això passa per renunciar una miqueta a cadascú i de mirar, no? Falta seguretat amb les activitats que vosaltres feu i detecteu? Hi falta en algun moment seguretat? Nosaltres tenim molt bona relació tant amb funcionaris com interns, com amb... des de la persona que t'obre la primera porta fins que fas una activitat, no mai hem tingut cap tipus de problema, cap. O sigui, al revés, hi ha gent molt professional, hi ha gent que... clar, a mi aquesta visió de separament, a mi a vegades em sorprèn, perquè dic, tothom al final vol el bé per la persona i que aquesta persona surti quan abans millor i reinsertat, perquè al final és una cosa de societat. Si aquesta persona surt i torna a delinquir, el problema el tenim tots, no és un problema d'una persona. O sigui, el que nosaltres estem intentant és, escolta, un menys, i si una persona pot sortir de la presó reinsertat, que no torna a delinquir, escolta, hi ha valgut la pena. Victòria, clar. Sí, és un sistema... Exacte. Ja veu això, en teoria. Clar, i al final el que jo sí que veig és que hi ha molts professionals que estan treballant en una molt bona línia i de fet, per totes bandes, eh? I hi ha gent que realment està batallant dia a dia perquè aquestes persones tinguin un lloc i tinguin un espai a dintre de la societat. De fet, els últims anys també han reduït els índexs, no? Llavors, el que dic és, hem de tenir en compte tots els punts de vista i tampoc ens podem carregar tot. De cop tu no pots dir, tot ha anat malament o tot ha anat molt bé. Escolta, hi ha coses que s'han de millorar, que és el que es volen, per una banda, però hi ha coses que s'han fet bé i no les podem perdre de vista. Llavors, el centre, la persona, saps què vull dir? Sí, important. El centre, la persona, i com a política, la reinserció. A Catalunya, les presons no depenen del Departament d'Interior, no depenen de la policia, depenen del Departament de Justícia. Exacte. Que això marca una diferència amb les presons espanyoles. És a dir, hi ha un interès molt gran en la reinserció. Però, esclar, en aquests moments en què tot està tan a flor de pell, els familiars de la cuinera Núria i els seus companys, doncs, no els hi vinguis amb filosofies. El primer que volen és una seguretat. Aparentment, negar-se sistemàticament a parlar amb els que han de resoldre això, que estan en el govern, és contradictori. Per tant, hem de trencar aquest bloqueig, diguéssim, emocional i que es posin a parlar. Perquè
ens passa amb una cosa. Jo crec que parlem molt de la presó, no en tenim ni idea. Bueno, tu sí, perquè hi vas perquè t'hi dediques, però més aviat és que, a més, no en volem tenir gaire idea. Estan allà... Tothom opina sense saber. I, a més a més, una miqueta entre allò de que alguna cosa hauran fet, s'ho mereixen, que no surtin... Francament, no projectem la mirada més constructiva ni més positiva per abordar problemes d'aquest tipus. Llavors, des d'aquest punt de vista, sí que dic que aquesta insistència que fa la Generalitat, tots els governs que hi ha hagut, no només aquest, en la qüestió de la reinserció, em sembla fonamental. Tot i tenint en compte que la presó és també molt difícil aconseguir aquesta reinserció, perquè moltes vegades el problema no està tant a dintre de la presó com a fora. Però els funcionaris fa temps que es queixen de falta de mitjans, de falta de seguretat, de falta de personal, és a dir, que ve d'en fora, això no és d'ara. Clar, perquè cada vegada tenim una societat, si a fora cada vegada la societat és més violenta, imagina't a dintre. Llavors, aquesta queixa persisteix. Però jo, o sigui, al final els funcionaris tenen tota la raó del món de protestar, el que no acabo de veure és una protesta que va en detriment dels drets que tenen els interns, no? Perquè al final es pot malinterpretar aquesta protesta i tampoc interessa. Veurem com avancen les pròximes hores, perquè ja fa dies que dura i segurament estem més a prop que hi hagi un desenllaç i tant de bo pugui anar en aquesta línia que ens apuntava la Núria Ortín, presidenta de la Fundació Obra Mercedària. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos també.